Hem vingut ací des d'Acció Ecologista Agro amb el banc de palla d'arròs de l'Albufera. Nosaltres el que estem fent ja fa uns anys és facilitar l'accés de totes les persones i els projectes que vulguin a la palla d'arròs, que fins ara està considerat un residu que es genera en els camps d'arròs una vegada acabada la collita, que romanen en els camps, no hi ha gestió d'aquest producte, generen molts problemes de contaminació, o bé de contaminació atmosfèrica per la combustió, per la crema de la palla, o bé de contaminació de l'aigua per la podrició de la palla si es queda en els camps. Hem facilitat el contacte entre el producte i els usuaris.